que la FI va poder gaudir del millor pàdel català amb la celebració del primer Open Head Pàdel Viareng Vallbursa que es va celebrar a les pistes de pàdel del Club Esportiu Calafellenc, que es troben just al costat del Centre Esportiu Viareng Aqua. El torneig va ser l'acte central de la celebració dels 2 anys de vida del Club Esportiu Calafellenc en un esdeveniment on va concentrar molts seguidors i seguidores d'aquest esport i a jugadors actius que utilitzen les instal·lacions del club i que no van voler faltar en la celebració. Bueno, es una valoración, tiene que ser del 1 al 10, creo que es un 12. La participación de 109 parejas, 33 mujeres, 33 parejas femeninas, es todo un récord en la zona. Este año ningún Open de la FEDE aquí en la zona ha superado este número, así que estamos muy contentos. Ana hizo un trabajo espectacular en la gestión, la gente de los equipos de aquí de la zona de Calafell respondió como no podía ser de otra manera, así que ya te digo, la valoración de hasta el 10 de un 12. En el darrer dia de competició es van disputar les finals absolutes per determinar els guanyadors de les competicions que van organitzar el Pàdel Viareng Vallbursa amb la Federació Catalana de Pàdel. Sergio Bursa i Rafa Rossell es van coronar com a campions de la primera categoria masculina després de superar a Eric Mata i Albert Vinyes per 6-2 i 6-4 en un match que va ser molt disputat. Bueno, evidentemente cualquier torneo que ganamos, o yo en particular, cada torneito que todavía cae a favor nuestro, es de una alegría inmensa. Evidentemente jugar en casa tiene un plus más. Yo creo que hoy personalmente jugué uno de los mejores partidos, corrí más que nunca porque si mirabas un poquito alrededor de las pistas, más de 100 personas mirando el partido, mirando el torneo, te hace correr más, te hace disfrutar más, te hace esforzarte un poquito más. Andrea Pascual i Anna Bosch van quedar campiones en la primera categoria femenina en imposar-se a la final a l'Abril Fauquer i la Dàlia Costa per 6-1 i 6-2. Bueno, doncs hem tingut una bona experiència, és la primera vegada que jugàvem juntes com a parella i mira, hem aconseguit arribar fins aquí. La veritat que el torneig ha sigut espectacular, l'organització molt bé, la jutge àrbitre ens ha anat tot en hora i el club era molt bonic, així que hem passat un cap de setmana molt agradable. Però sí, ha estat molt bon torneig, la veritat, han sigut superpuntuals a l'hora de donar pistes i amb l'Andrea m'he trobat supercòmode jugant i la veritat és que hem fet uns partidazos, n'hem remuntat alguns, altres hem estat més còmodes, però la veritat és que tot superbé, sortim molt contentes d'aquest torneig. En la categoria de tercera masculina, Manuel Ceballos i Ivan Palau es van coronar com a campions d'aquesta categoria després de superar en la final a Cristian Rodríguez i Rubén Muñoz per 6-4, 4-6 i 6-3 en un partit que va ser ajustat i disputat fins al final. Bueno, pues, molt positivament, perquè a més que hem fet rècord d'inscripcions aquest any amb les parelles que s'han fet, 109 parelles, que en teníem aquí prop 108, per poc, però el normal per la zona és fer com a molt i molt bé, ser entre 60 i 70, així que és molt positiu. El torneig calafellenc va ser una mostra més que Calafell és un municipi preparat per albergar esdeveniments esportius de primer nivell. Estem molt contents perquè hi ha molta afició aquí al municipi. Aquests Opens doncs, ens agraden molt perquè venen gent d'altres municipis, hi ha molt de nivell i sobretot doncs, donar les gràcies al club, al Sergio i l'Anna, que han fet possible doncs, que el Pàdel Viareng Vallbursa funcioni com està funcionant a dia d'avui, aculli doncs, aquests bronzes i diferents tornejos també aquí al municipi i dona molta visibilitat a aquest esport que agrada a tanta gent com és el pàdel